Posa en valor la teva experiència professional i millora la teva formació. Tens 2 anys d'experiència laboral o has fet cursos no formals? Vols millorar les teves oportunitats laborals? No tens titulació oficial o vols millorar-la? Acredita aquesta experiència o formació per tal d'obtenir un títol de formació professional o un certificat de professionalitat. Demana cita al Servei d'Orientació Acadèmica. Més informació: granollers.cat/educació.